Falten pocs minuts perquè es doni el tret d'inici de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca, i ja ho heu vist, els atletes ja van prenent posicions. Una edició molt especial, la d'aquest any, perquè la prova atlètica celebra el seu 25è aniversari. Això sí, tot sembla indicar que ho farà sota la pluja. En aquests moments comencen a caure les primeres gotes. Caldrà veure, doncs, si l'aigua acompanyarà els atletes durant tot el recorregut o bé pararà en algun moment. Hi ha molts atractius. Un d'ells és veure a Jesús Ángel García Bragado, el campió del món de marxa, atleta olímpic, que enguany alhora és el padrí d'aquesta cita atlètica. Us ho dèiem, falten molts pocs instants. Nosaltres prenem posicions per fer el seguiment d'aquesta mitja marató. A les 10 en punt, la colla de Diables de Montornès ha donat el tret de sortida de la 25a edició de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. I des d'un inici hi ha un dorsal que ha agafat la capçalera. El 2, el número de Tris la Covaja. Fins a la bifurcació de la cursa dels 6 quilòmetres i la mitja ha anat acompanyat. I així s'ha acomiadat d'ells. A partir d'aquí ha anat completament sol. A 3 minuts es trobava David Guiamet, també sol. I per darrere, a 4 minuts de la Covaja, David Gonzalo lluitava per atrapar el segon classificat. Aquesta disposició ha estat la mateixa durant els 21 quilòmetres. Fins i tot, la Covaja anava rebent indicacions del seu amic Abdesamad Hemi des del cotxe que marcava el temps, perquè no perdés el ritme. I tampoc li han faltat els ànims de la resta de corredors que s'ha creuat durant el recorregut. Per darrere dels 3 primers classificats hi havia un grup d'una desena de corredors que s'han barallat per entrar en el top 10. La Covaja, que competeix per la Sansi, ha creuat la línia de meta en un temps d'1 hora, 10 minuts i 19 segons. Salí desde el principio con los corredores de 6 kilómetros, de 5, y estuvo manteniendo el ritmo hasta el final. Y luego ya a partir del kilómetro 6 he estado solo y manteniendo el ritmo. Tampoco no tenía nadie para un poco cambiar, ir o un poco cambiar ritmo. I cogido un ritmo bastante regular i hasta el final. 3 minuts després ha arribat David Guiamet amb un temps d'1 hora, 13 minuts i 7 segons. David Gonzalo ha completat el podi, ha acabat la mitja en 1 hora, 14 minuts, 25 segons. Bé, perquè, a veure, el tris és inalcançable, llavors al final hem fet com un petit entreno. O sigui, intentant anar a ritme tot el rato i ja està. I quan em deien que lo vas a coger, ja li deia a tothom, tu estàs flipando, és el Tris, o sigui, si el Tris baixa el ritme és perquè ja veu que guanya i anar més tranquil. Ja ha sortit, el David ha sortit davant, jo m'he quedat darrere amb un company que m'ha acompanyat una estona, he pesat enrere, i des del quilòmetre 3, una cosa així, ja tota l'estona sols. Però bueno, també al final estem acostumats, som atletes de fons i ens agrada també córrer sols de tant en tant. Si en la categoria masculina Dris la Covaja ha dominat de principi a fi, no ha tingut rival, en la categoria femenina la cosa no ha anat així. Fins al quilòmetre 15 les 3 primeres classificades anaven juntes. Ha estat aleshores quan s'ha fet un canvi de ritme i la guanyadora ha aconseguit arribar sola. La guanyadora ha estat Jessica Bonet amb un temps d'1 hora, 27 minuts i 10 segons. A menys d'un minut ha arribat Kitia Valtere. Vanessa Sancho ha completat el podi al creuar la meta en 1 hora, 29 minuts, 43 segons. La veritat és que hem anat els primers 15 quilòmetres les 3 primeres juntes i anant així tirant una miqueta cadascú a relleus i al final, doncs, al quilòmetre 15 he vist que em trobava bé i he apretat una miqueta i he pogut deixar-les enrere i acabar bastant forta, la veritat. Al principi de cursa molt bé, a més he pogut anar amb la primera i la segona, portàvem un ritme molt bo, però bueno, coses que passen. A la baixada a quilòmetre 14 m'he despenjat, psicològicament m'he enfonsat i llavors ha sigut arribar fins al final com he pogut i he patit molt els últims 3 quilòmetres, però bueno, estic molt contenta. Una 25a edició que ha tingut 2 noms propis que han creuat la meta sense rival. La versió curta de la mitja, la cursa dels 6 quilòmetres, ha estat molt més emocionant competitivament parlant. Durant tot el traçat, Eloi Cabezas, José Luis Blanco i Miquel Corbera han anat junts. La primera posició s'ha decidit en els darrers metres. Al final, la victòria se l'ha adjudicat Eloi Cabezas per només 2 segons. L'atleta del Club Atletisme Montornès ha acabat els 6 quilòmetres en 18 minuts 55 segons i José Luis Blanco ho ha fet en un temps de 18 minuts 57 segons.
Esperava estar a les posicions davanteres, perquè més o menys ja sabia el grup que havia i bé, segons han avançat els quilòmetres m'anava trobant bé i al final aquí a la baixada apretant fins al final. I per mi era la segona participació, ja vaig participar el 2013 que vaig guanyar, avui segon, i la veritat és que m'he quedat una mica amb les ganes de guanyar perquè hem arribat molt junts, però felicitar el guanyador que ha fet una gran cursa. El podi l'ha completat un altre atleta montornesenc, Miquel Corbera, ha creuat la meta quan el cronòmetre marcava 19 minuts 11 segons. Molt ràpid, la veritat. És que la sortida m'he caigut i és que m'ha costat enganxar-me i tal. I és que anàvem tots junts fins al quilòmetre 4, però que en el quilòmetre 4 les cames han fet xof i és que no he pogut seguir ni el primer ni el segon. En categoria femenina, Núria Carbonell s'ha fet amb l'or. El podi l'ha completat Sílvia González i Irene Perales. El 6è o el 7è any que la faig, des que era petita, bàsicament. I mai havia quedat ni pòdium, és el primer cop. No sé, però he fet més o menys el mateix temps que sempre, a 4 i poc al quilòmetre. Una cursa de 6 quilòmetres on destaca l'alta participació femenina. Han pres la sortida 228 dones i 319 homes. I d'entre tots els atletes també hi ha hagut un grup que ha fet la mitja fent marxa. Entre ells el campió del món i atleta olímpic Jesús Ángel García Bragado, padrí d'aquesta edició de la mitja. Així l'han rebut a la meta. Bueno, la lluvia nos ha respetado y la verdad que el circuito es magnífico, ¿no? Poder correr por medio de la carretera magnífica, llena de verde y de estos paisajes, pues la verdad que es una media maratón muy agradable, ¿no?, para correr. I una montornesenca, Marc Juárez, ha aprofitat la cita per preparar-se de cara a la Copa del Món que es farà a la Xina a principis de maig. He fet entrenament, com em vaig classificar per lo de la Copa, vull fer quilòmetres i quilòmetres i amb un ambient així és perfecte per poder entrenar i a més fer marxa en un ambient de córrer també motiva bastant, tant a nosaltres com a marxadors com a la gent que corre. D'aquesta manera han volgut donar visibilitat a aquesta disciplina de l'atletisme. Ja ho veieu en el marcador, 2 hores 52 minuts. Per molts atletes, la marca és el menys important. El més important per tots ells és poder prendre part a una prova d'aquestes característiques. Molt d'hora els responsables de la mitja treballen amb intensitat per deixar-ho tot a punt. Hi ha nervis, però no només entre els organitzadors. Abans del tret de sortida hi ha qui volia començar abans d'hora. Les 4 gotes que queien no han estat un inconvenient per la majoria dels 1.700 participants i per molts la temperatura era ideal. Millor cursa de les que he fet aquí a Montornès, la millor. Gens de calor i aquest temps és collonut. Bastant duret amb l'aigua, el vent, la pluja. Bé, temperatura superbé, sí. El día perfecto, no hace calor, está lloviendo. Muy buena carrera, una cursa bien organizada y todo muy bien. La fan cada any. És aquí a prop de casa i, sempre venim. Amb el pas dels quilòmetres, les cames comencen a pesar i, malgrat que no s'assués tant com en d'altres ocasions, era important hidratar-se. Aproximadament a les 7 del matí ens han portat uns palets plens d'aigua, llavors muntem el que són les taules, comencem a obrir ampolles perquè si no és un merder, llavors ho preparem tot i el que fem és repartir aigua, bàsicament. Per afrontar una cita d'aquestes característiques hi ha qui té en compte la vestimenta. Aquest atleta ha optat per la faldilla escocesa. Perquè amb el grup de córrer de la Roca Solidari vam fer una mena de reptes i m'ha tocat portar faldilla. Es corre bé o no? Sí, vas molt embatomat perquè acaba rascant una miqueta, però bueno. I un altre, ja fos per la pluja o bé pel record al País Basc, s'ha posat la xapela. Bueno, això ve des de la Beòvia, ja des de la cursa aquesta mítica que la vaig fer la primera vegada. Ven acá, agafo aigua. Aigua! Hidratació! Tu sabes que me toca. Vamos ahí! Pues res, això que... Jo sí, m'ho passo molt bé. La idea és aquesta, córrer per disfrutar. O disfrutar per córrer, que tanto monta tanto, no? Alguns han decidit córrer acompanyats dels seus fills. Jo vaig començar a córrer quan era petita i fins ara que té 7 anys i simplement perquè
Em fa feliç, m'agrada, ja l'agrada. I d'altres no s'ho han pensat dues vegades a l'hora de vestir-se de curt, tot i les molèsties físiques. Bueno, avui una mica malament. Tinc l'isquio ja carregat i ara mantenir un mes i acabar-la. Muy cansada, con un poquito de fiebre, pero muy bien. El més important pels que han optat per fer els 21 quilòmetres era viure aquest moment, just quan es creua l'art de meta. Per això, l'eufòria en aquest instant és màxima. Estic molt content d'aquesta victòria. Dedico a la meva filla de mig any, l'Arlet, que m'ha donat forces com un gel. Us estimo tot. Aquesta mitja marató s'hi poden veure moltes càmeres, però especial presència té l'Associació Fotogràfica del Montornès. Una dotzena de socis han immortalitzat tots els moments. Per tercer any estem organitzant tot el tema fotogràfic de la mitja marató de Montornès. Estem cobrint tot l'event, tot el que es fa dintre de la mitja, l'arribada a meta, la sortida, diversos punts pel recorregut. Però la fotografia més solidària és la que un es pot fer al fotocall del Movimiento Piu. Per cada instantània es dona 1 quilo d'aliments a Càritas. Perfecta, me parece ideal y que continúe y que no se pierda. O sea, yo si puedo cada año vendré a participar i m'haré la foto. Home, aquests moviments solidaris són molt macos, no? Imagino que amb tots els participants, si tothom fa una foto i és 1 quilo de menjar, jo crec que seran molts quilos, o sigui que algú es posarà molt content. De fotografies n'hi ha hagut moltes. La dels representants polítics dels 4 pobles per on passa la mitja i el president del Club Atletisme Montornès. També la fotografia dels treballadors de Henkel. I una fotografia més, la del grup de dones que s'ha preparat per aquesta prova. Llevo muchos años haciendo la de la mitja, pero llevo ya 2 años haciendo la de la 6 por la igualdad de la dona y me encanta la organización, súper bien. Deixem les càmeres de banda. El Banyetes i el Drac Saballot de la Colla de Diables de Montornès han presidit la sortida. La veritat que volem fer coses amb cara al poble. Ens agrada fer coses així, animar la gent, que això és bastant emotiu. També han sortit al carrer els gegants de Montmeló. Avui estem aquí perquè estan celebrant el 25 aniversari de la mitja marató i hem decidit que, com a col·laboració, per celebrar una miqueta, ser presents aquí mentre estan passant els corredors i animar-los. I durant la cursa, el capgros dels Pere Anton ha compartit circuit amb els atletes. Ho ha fet a la distància dels 6 quilòmetres. Un cop ha creuat la línia de meta, ha seguit amb atenció els participants a la mitja. Els 21 no ens veiem encara, i ha estat una bona experiència per recolzar la mitja. Hi ha molta gent que ha participat, molta gent animant. Una llàstima el temps perquè no ha estat tot el que podia ser, però ha estat bé. A més, els Pere Anton han organitzat un vermut a la plaça de l'Ajuntament. En aquesta mitja hi ha qui troben les persones més properes la seva font d'energia. Aquest és el meu fill, que sempre em dona els ànims necessaris per poder aguantar les curses fortes i llargues, i sempre quan a vegades desfalleixes una miqueta el mires i dius «Ok!» i endavant, que tens les forces per tirar endavant, perquè sempre és l'alegria de la huerta, que diuen. Però també serveix per reivindicar i donar a conèixer malalties poc habituals. Bueno, yo corro por el síndrome de Rett, porque mi hija tiene síndrome de Rett, que afecta al cromosoma X de las mujeres, se muta, y hay 3.000 niñas en España. Y bueno, es una manera de poder dar a conocer la enfermedad y que la gente nos pueda ayudar comprando camisetas, pulseras, etc. Tampoc hi ha faltat un component emotiu. Donar un homenatge a un amic meu, en David Clavel, que va morir el mes de gener, i hem vingut aquí amb la seva senyora, el seu fill i els seus estimats perquè vinguin aquí a retre-li un petit homenatge. I jo correré els 21 quilòmetres en honor a ell. Una mitja que darrere de cadascun dels 1.700 participants amaga una història personal. Amb aquest dorsal i aquesta samarreta, en Francisco Díaz ha encarat la seva 25a mitja marató de Montornès. No ha fallat en cap de les edicions. La primera mitja va quedar el penúltim. I bueno, jo treballava i continuo treballant. I vaig pensar, bueno, pues això penso que no ho puc recuperar.
I vaig començar així. M'ha fet un repte jo d'arribar a les 40, a les 40 mitja. Vull dir que ara porto 25. Faltarà 15 anys més fent mitja. Una mitja on també s'ha reconegut els voluntaris, especialment aquells que estan des de la primera edició, com la Pilar Simón. Haciendo la pasta debajo de las gradas. El primer año, sí, con muchos nervios, éramos poquitos atletas, pero el primer año y haciendo las bolsas haciendo las bolsas del corredor en el pasillo de la Vial, madre mía. Todo el sábado, todas esas cosas, claro. Durant aquests 25 anys, més de 7.000 voluntaris han fet possible que la mitja sigui un èxit any rere any. Una mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca, que com sempre ha posat un munt de serveis a disposició dels atletes. De fet, aquesta és, sens dubte, una de les seves cartes de presentació. La mitja de Montornès, Montmeló, Vilanova i la Roca és més que una competició. Per viure al 100% l'experiència cal gaudir de tots els serveis. El recorregut comença per buscar-se la llista i descobrir quin és el teu dorsal. Pues ja tenen ja que entra, dir el número, es comprova ja el carnet d'identitat i ja està. Després toca fer-se amb la samarreta, molt important que sigui de la talla corresponent. Donen el dorsal, hi ha una icona d'una samarreta i a vegades hi ha el nom de la talla i a vegades no. I depèn de si hi ha el nom, li dono tal qual la talla que hi té posada i si no, demano la talla que volen i els hi dono i després ho tatxo. Així de simple. La d'enguany és groga fluorescent i tot i que alguns opten per portar tota la vestimenta de casa, molts han preferit ser fidels a la samarreta oficial. Penso que és tradició córrer sempre amb les samarretes que et donen a les curses i així una mica vas acompanyant tota la gent que fa l'event. Millor anar amb la de la cursa, no? Que fem més pinya i tal. També s'han repartit imperdibles per unir dorsal i samarreta, una tasca que requereix certa habilitat. Per això, alguns opten per altres mètodes com la tira de dorsal. Sí, perquè si no la samarreta sempre es fa malbé. O aquest enginyós sistema amb imants. Són uns imants, només es va enganxar ahí detrás, així la samarreta queda molt maca i no té agujeros. Un dels serveis més preuats és el de guarda-roba, que permet als participants deixar les motxilles i fer la cursa amb tranquil·litat. La bossa queda etiquetada amb el número del dorsal del corredor. Per deixar-la simplement és ensenyar el número de dorsal, que és el que nosaltres ens guiem per deixar la seva motxilla. Després, quan venen, també han d'ensenyar el seu número de dorsal i li retornem. Y ya está. Es muy útil para los corredores. Porque lo tienes más a mano, acabas la carrera, te tienes que duchar, lo tienes todo aquí ya. I com el temps no acabava d'acompanyar, els corredors han agraït tenir un espai on poder canviar-se amb comoditat. Sí, no són gaires els jocs on hi ha lloc on canviar-se i no passar fred, perquè avui fa un dia així. L'Espai Panda s'ha encarregat un any més del servei de guarderia. Una vintena de nens s'han divertit de valent amb tot tipus de jocs i activitats. Hi ha una mica de tot. Tenim l'espai virtual on posem una Wii, després hi ha més temes de jocs simbòlics, jocs de taula, contes, un espai per pintar. Jo avui, com l'any passat ja vam vindre, volem pintar i volem fer les activitats que fan aquí. I els pares i mares encantats de poder deixar els petits en bones mans. Pares molt bé per les nenes, perquè estiguin distragudes aquí. Aquí tenim les meves filles, que estan pintant, i bé, és un espai pels nens molt acollidor. Ojalà més curses tinguessin aquest servei, perquè ens aniria superbé els corredors que tenim nens, perquè si no hem de fer una gincana per poder córrer i alhora cuidar els nens. Vull dir, un servei fantàstic. Home, és fantàstic, perquè d'aquesta manera podem gaudir d'un dia esportiu de festa i tenir assegurat que els nens estaran ben cuidats. Un cop acabat la cursa, toca descarregar una mica les cames. És el moment de relaxar-se, tancar els ulls i deixar-se cuidar amb un massatge. A nosaltres, com a corredors, ells ens ajuden a passar-ho millor el cap de setmana el que queda i, òbviament, molt agraïts a la seva feina. Bé, no va bé per recuperar una miqueta, per estirar una miqueta els músculs, està molt bé, un bon servei addicional. Això és fantàstic. Després d'una bona cursa és genial tenir aquí un servei de massatgista. Bé, molt bé. Quedaré dormit, crec jo. Sobrecàrrega, sobretot, degut a, són 21 quilòmetres i a més que el tema de córrer per asfalt m'aixeca bastant.
m'aixecava bastant. I m'he molt carregat de bessó, sobretot bessó, tira l'anterior, però vaja, en general. El tema de l'asfalt és més xungui. Un bon plat com aquest ajuda a recuperar forces. Per servir a tots els participants s'han cuinat 125 quilos de pasta. Que això té molts carbohidrats, això fa força, amb una bona vinagreta perquè el cos reaccioni, i bueno, hi posem a la vora 100 grams, 120 grams per persona. Super reconfortant, després de la carrera entra superbé i la veritat és que molt bé, està molt bo, la veritat. Entra molt bé, mira, i al meu fill també li entra molt bé, s'està menjant ells. I cap corredor ha marxat a casa sense l'habitual lot de productes que regala Henkel. Pinta bé amb el detergent i tal, bueno, almenys és un obsequi i vas a casa, no vas a casa amb les mans buides. Comparat amb una altres curses, dic, és una cursa que pel preu que pagues, dic, hi ha força regals. Ara fan mal les cames i els braços. Tots aquests serveis que fan més còmode viure a la mitja no serien possibles sense l'ajuda dels voluntaris. Falta poc més de 90 minuts perquè comenci la mitja marató de Montornès-Montmeló-Vilanova la Roca i la trentena de voluntaris de Protecció Civil reben les instruccions de la responsable de l'operatiu. Una prova d'aquestes característiques requereix la màxima coordinació. Porten un mes treballant amb el tema, llavors és un dispositiu que no solament cobrim nosaltres, sinó els companys dels altres municipis, i llavors hem cobert qualsevol punt de trànsit que pugui haver-hi qualsevol problema, que pugui sortir qualsevol persona. A més, està cobert a nivell amb sanitaris nostres propis, a part de Creu Roja, de forma que si hi hagués qualsevol contingència, els nostres propis sanitaris poden fer la primera intervenció. I davant de qualsevol necessitat d'assistència, Creu Roja ha habilitat un hospital de campanya a la meta per permetre la reacció més ràpida. Amb més calor tenim problemes més greus, amb aquesta temperatura possiblement el que tinguem són problemes més lleus, el que comentaves tu de temes musculars. La mitja marató de Montornès necessita la col·laboració dels diferents cossos de seguretat i assistència per donar les màximes garanties. Durant els seus 25 anys d'història, més de 7.000 voluntaris l'han fet possible, portant a terme tasques molt diverses. El mal temps ha jugat una mala passada en aquesta 25a edició de la mitja marató de Montornès-Montmeló-Vilanova la Roca. Ha obligat a suspendre la mini solidària. En un principi els organitzadors van decidir canviar l'emplaçament, passar-ho de la plaça Pau Picasso a les pistes d'atletisme. Finalment, però, per la quantitat d'aigua que estava caient en el moment de fer-se aquesta mini solidària es va decidir suspendre. Una aigua que també ha acompanyat durant gran part dels 21 quilòmetres de la mitja marató. Tot i així, és moment ara d'escoltar les valoracions que es fa d'aquesta 25a edició. Ens trobem amb l'Esteban Jiménez, director del Club Atletisme Montornès, per parlar d'aquesta 25a edició. Esteban, valoració d'aquests 25 anys, com ha anat el dia d'avui? Jo diria que amb molta sort ens ha anat bé, perquè la que podia haver caigut hauria estat terrible. Ahir va ser un dia nefast, vam haver de suspendre la minimarató solidària i avui temíem el pitjor, que plogués, plogués i plogués sota pluja i sobre pluja i com a mínim no ens ha caigut fort, sí que ha plogut una mica, potser als corredors sí que els hi fa nosa a nivell de l'asfalt en quant a la trepitjada, però en definitiva estem molt contents, També és cert que amb el temps que va fer ahir i amb el temps que ha fet avui, això fa que molts atletes no vinguin, molts dels que estan inscrits no vinguin, i sí que hem trobat que hi ha hagut una falta de participació en quant a la inscripció que teníem. Per aquesta 25a edició teníeu un padrí de luxe, Jesús Ángel García Bragado, que a més ha fet la mitja marxant. Quina valoració feu que puguem tenir un campió del món, un atleta olímpic aquí a Montornès fent la mitja? Home, a nosaltres, a part de l'honor i totes les paraules boniques que es puguin dir sobre Jesús Ángel García Bragado, hi ha algunes coses que no tenen nom, i és que és un mite de l'atletisme, és un home rècord de l'esport a tota Espanya, té el rècord d'Olimpiades participades en 7, no hi ha cap altre esportista que hagi arribat
a tenir tantes participacions olímpiques. En aquest sentit, nosaltres estem molt contents de que un gran esportista com ell pugui venir a padrinar el nostre 25 aniversari i donar a conèixer més una mica, si cal, aquesta gran mitja marató que fem, amb tots els serveis que donem i totes aquelles coses que nosaltres intentem fer bé cada dia perquè l'atleta que ve a participar tingui tots aquests serveis a la mà, s'ho passi bé i estigui com si fos a casa seva. I el Jesús Ángel, en aquest sentit, ens ha ajudat molt a que això pugui ser. Nosaltres, valoració sobre que ell pugui estar aquí, com pots pensar-te, és increïble. Un esportista que està al voltant dels 50 anys i que ara ha estat seleccionat amb la selecció espanyola per anar al Campionat del Món, a la Copa del Món, perdó, de marxa atlètica que es fa el mes vinent, és al·lucinant. No hi ha cap altre esportista amb una activitat tan dinàmica i tan forta com és l'atletisme de fons, com és la marxa atlètica, que estigui a aquests nivells a la història. M'agradaria parlar de la Mini, que no es va celebrar, però sí que els diners que heu recaptat de les inscripcions que ja estaven fetes, igualment els destinareu, oi, a l'hospital? Per suposat, per suposat. El que ha afectat la pluja i el suspendre la minimarató solidària és a la participació dels nens i nenes que estaven inscrits i que, ostres, ens hagués fet una il·lusió terrible perquè sabem de la il·lusió que els hi fan amb ells participar. La inscripció ja estava feta, aquests números s'ingressaran a Creu Roja. De fet, el dia 4 d'abril a l'Hotel Augusta farem entrega tant dels trofeus locals com també de les tres solidaritats amb les quals col·laborem, que són Creu Roja, Càritas i la Fundació Esclerosi Múltiple. Tot això el dia 4 a l'Hotel Augusta, per la tarda, es farà l'entrega efectiva de totes aquestes coses. També ahir, tot i que no van poder córrer els nens, el que sí que van fer és també donar-los l'obsequi com si haguessin corregut. Acabem d'acabar aquesta 25a edició de celebració. No sé si esteu pensant en la propera o encara esteu païnt una miqueta tot el que ha suposat aquesta edició. Ens hagués agradat moltíssim poder tenir alguns diners extras perquè aquesta edició, que és la 25a edició i el 25 aniversari, hagués sigut més gran, hagués sigut la bomba, però no ha sigut així. Sí que és cert que hi ha hagut molts actes nous, que hi ha hagut el Jesús Ángel García Bragado, que ens ha padrinat la mitja marató i això ens ha donat també un relleu molt gran, però sempre hem de pensar amb la propera i evidentment pensem en la propera, en com fer-la, en com millorar diferents aspectes i d'una manera o altra en tirar endavant que és el nostre ritme el que hem seguit sempre. Doncs Esteban, moltíssimes gràcies. Una mitja marató que organitza el Club Atletisme Montornès però que passa per 4 municipis diferents. Anem ara a escoltar les valoracions institucionals. Doncs molt satisfets, perquè arribar a aquests 25 anys no és fàcil, és un camí de molt esforç, de molta gent que hi ha hagut al darrere, de molts corredors que han passat per aquí, un esforç també dels patrocinadors i de tota la capa logística. Satisfets com sempre perquè suposa una col·laboració entre tots els ajuntaments, entre els cossos de policia, protecció civil, les brigades, és aquesta expressió de la mitja que ve molt consolidada des de fa molts anys i que arribar als 25 anys és allò, l'efemèride a destacar d'enguany. I jo crec que cada any el Club d'Atletisme Montornès es supera, la veritat és que amb una organització perfecta que ha permès que moltíssima gent gaudim d'aquesta matinal esportiva solidària que aplega aquests 4 pobles que som Montornès, Montmeló, Vilanova i la Roca. Realment una oportunitat única que jo crec que any rere any expliquem i diem el mateix, però és que és molt satisfactòria aquesta col·laboració i evidentment agrair al Club Atletisme Montornès i a tots els voluntaris que fan possible que tantíssima gent pugui gaudir d'una matinal esportiva com la d'avui. Doncs pràcticament ja s'ha recollit tot aquí a Montornès, tot allò que correspon a aquesta 25a edició de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. Nosaltres us l'hem explicat des de tots els punts de vista. Per tant, ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins a la propera. Adéu-siau.